Hola, en aquest vídeo vaig explicar d'una manera una mica informal alguns dubtes que han anat sortint, missatges que he rebut, etc. Llavors, anem a fer que voleu provar la solució que s'ha posat de l'exercici opcional i anem a clarificar algunes coses. El que és important és que executarem els programes a partir d'arxius, d'acord? Aquest ja estarà fet, però després ja el fareu vosaltres. Els executarem a la pantalla de símbolo de sistema. D'acord? Llavors, en aquest cas, el que convé molt és descarregar aquests dos arxius, la solució i el corpus que necessita, però descarregar-los en un directori que vosaltres conegueu, o sigui, un directori que sabeu quin és. Recordeu que segons com tingueu configurat el navegador, us descarregarà tota la carpeta descàrregues. Llavors, si és això, o configureu el navegador que va per aquí en preferències, que depèn del navegador, eh? Llavors, configureu perquè pugueu triar sempre la carpeta de descàrrega o bé un cop se descarregui la carpeta de descàrregues, els copieu allà on voleu, això podeu triar. Jo el que faig és baixo aquesta solució, ho tinc configurat, mostrarà la carpeta i veus, a mi també m'està a descàrregues, vale? Llavors, bueno, doncs, vaig a fer de configurar-ho perquè sigui d'altra manera, però podeu deixar-ho així, és per avançar una mica. Llavors això, si a veure si me'n recordo, estarà per configuració i en algun lloc, a veure, anem a mirar, configuració, aparença, cerca, usuaris, navegador, mostra la configuració avançada, privadesa, xarxa, baixades, veus? Sempre diu ubicació baixades, aquí podeu posar una altra, o bé pregunta sempre on vols fer la baixada. Llavors, ara, a veure si ja m'ha agafat, quan faci així, ja em demana on ho vols, d'acord? És més pràctic. Llavors, com que encara això del símbol del sistema no ho dominem molt, doncs anem a posar-ho en una carpeta senzilla, com vulgueu, jo posaré tecnologies per dir-ho, eh? Aquí dins poso la solució, aquí dins, també poso i descarrego l'arxiu que és una miqueta més llarg, d'acord? Ja el tenim aquí. El que és important ara és que si anem al navegador d'arxius a la carpeta Tecnologies, tenim tant l'arxiu solució PI, és un Python file, ens amaga l'extensió perquè és un tipus de fitxer conegut, d'acord? Podem fer que no l'amagui també, si creieu, però mira, si de cas ho farem. Però mira, perquè no t'ho amagui, el que has de fer és, a veure, per aquí, cada versió és diferent, i tenim, ara us ho busco, perquè selecciona, invertir, visualització, opcions, vale? I aquí, en visualització, opcions, dependrà una mica de la versió, eh? Llavors, en visualització hi ha una opció que diu, ara t'ho diré, amaga les extensions de fitxer dels tipus de fitxer coneguts, d'acord? Llavors, aquesta la desactiveu, feu d'acord, i ara ja ens mostra totes les extensions. Potser és millor tenir-ho així. Això ho descomprimiu amb el programa que tingueu de descompressió, bueno, algun tindreu, i ara ja tenim tot el necessari per executar aquí el programa. El que passa que tindreu tendència a fer doble clic, s'obrirà una finestra, vale? I realment funcionarà, veus? Ah, ens dona la pregunta, doncs buscarem, no sé, per exemple, llei. Ara se l'entra, funciona, surt. Ara aquí pot estar bastanta estona, el que passa és que just quan acabi s'apaga la finestra, perquè no està pensat per executar-lo amb doble clic, tot el que funciona. Està pensat per executar-lo amb, aquí busca CMD, Exe, i fixeu-vos només un detall. Quan comença la pantalla de símbolo de sistema, esteu en un determinat directori. Com que no és el directori que voleu, fixeu-vos també en una altra cosa. Tant a explorador d'arxius com a símbolo de sistema veiem, o sigui, és el mateix sistema d'arxius, vale? En aquest cas ho he posat fàcil perquè si fem cd dos punts tecnologies,
quan comenceu a escriure, si apreteu el tabulador, autocompleta, d'acord? Llavors anireu més ràpid. Ja he anat al directori tecnologies i si aquí miro amb la instrucció dir, ja exactament el mateix que s'ensenya això. Llavors, ara simplement aquí ja podeu fer Python i el nom del programa, que és solució U.py. Llavors, una paraula cercada, posaré una altra, no sé, posarem Generalitat. Aquí sortir, d'acord? Doncs ja ho tenim. Tenim aquí l'explicació que es volia fer. Recordeu que si fem Python i ja està, entreu al símbol de... Ai, a l'intèrpret interactiu, que no és el que voleu, el que volem, eh? Volem executar-lo. Recordeu Python i el nom del programa dins de la carpeta o directori on els tingueu, els programes i els arxius. D'acord? Espero que aquesta explicació hagi anat bé.